Dos bocs tenia Rivka al seu ramat. Dos bocs exactament iguals en edat, en mida, en color, aspecte, en valor. I també tenia dos fills idèntics, bessons, però molt diferents en el seu comportament. Quan encara es tenia el seu ventre, ja va rebre una profecia especial només per ella, dient que els seus camins se separarien des del primer moment, que no tindrien res que veure l'un amb l'altre. El motiu de la separació és la mencionada, el seu comportament. Un és bo i l'altre és dolent, perquè tota semblança era només superficial. Yitzhak no sap res d'aquesta profecia. Se n'adona per suposat que el comportament de Esaú no és gaire bo, però ho dona per defecte provisional que pot millorar en el futur si rep la cura necessària. Segurament té un aspecte positiu que convé fomentar i això influirà positivament en tota la resta. La mare Rivka s'ha assabentat que Yitzhak vol donar la benedicció a Esaú per tal que les activitats del fill prosperin i ella sap que això seria un desastre. Les activitats d'Esaú són i seran negatives fins a un grau extrem que posarien en greu perill tota la humanitat. La mare Rivka no ho pot consentir. Yaakov haurà de prendre el càrrec de les activitats físiques, encara que no n'estigui preparat. Les mans són d'Esau. En la pell dels bocs idèntics, cobrirà les mans del seu fill Yaakov. És un càrrec extern, postís, com una roba que no és la seva pròpia pell. Així podrà complir l'encàrrec de sa mare. Shalom, shalom.